La traca sorollosa posa fi a les nostres festes patronals, les festes de Santa Tecla i les diverses activitats que s'han dut a terme. A les 12:15 de cada 25 de setembre, un cop acabat el correfoc, té lloc la famosa traca sorollosa. Aquesta és un espectacle pirotècnic que recorre la Rambla Nova des de l'estàtua dels Despullats fins a l'estàtua de Roger de Llúria, al final de la Rambla. Un cop comença aquest espectacle, els més valents corren al ritme dels petards que esclaten a uns metres sobre els seus caps, situats en una corda lligada als arbres, produint un soroll ensordidor fins a arribar al balcó del Mediterrani. Un cop allà és on esclata un castell de focs acompanyat d'un magnífic espectacle pirotècnic que posen fi a les festes i on es pot observar com s'il·lumina la frase «Visca Santa Tecla» en lletres de foc vermelles. Quan les lletres s'apaguen, podem donar per acabada la nostra festivitat i esperar l'any vinent amb moltes ganes per repetir-ho.